A les botigues feia dies que feien descomptes, però aquesta setmana han començat oficialment les rebaixes d'hivern. Després d'una campanya de Nadal força bona, els comerciants asseguren que aquests primers dies de descomptes han estat força tranquils. Segurament, si sumem la campanya de Nadal més la de rebaixes, ens quedarem allà mateix, amb algun repunt en algun lloc o potser en algun punt inferior. El qual, de certa manera, és positiu, perquè si no baixem ja està bé, i si aquesta part de venda, una part s'ha desplaçat cap a la campanya Nadal en contra de les rebaixes, doncs mira, tot això que tenim en quant ha venut, no? La Confederació de Comerç de Catalunya calcula que de mitjana cada català gastarà uns 90 euros durant aquestes rebaixes. A diferència d'altres anys, però, la despesa no serà en capricis, sinó en articles que fan falta, sobretot roba i també calçat. Ja és una tradició, s'ha d'anar a les rebaixes, i més o menys gastarem com cada any. El que no hem comprat aquests reis o, diguem-li, aquestes festes, cosa de roba, però sempre s'espera a les rebaixes. Home, doncs roba pels nens, algun traje pel meu marit, alguna cosa per mi, si trobem, però bueno, les rebaixes és això, una mica, no? El que trobis bé de preu, que et faci gràcia, o alguna cosa que has vist abans de les rebaixes que estava, ara està molt més de preu, alguna cosa així. Les rebaixes d'hivern s'allargaran fins al proper 6 de març.